Hola, bona tarda. Aquests dies, des de la Biblioteca de Vic i a través de la pàgina web i les xarxes socials, us hem fet de diverses propostes de la poesia, perquè el dissabte era el Dia Mundial de la Poesia. Per acabar tot aquest cicle, us convidem a escoltar tot un seguit de poemes que esperem que us agradin molt. Comencem per Plou en Poemes, un recull de poemes de la Vanessa Amat, la Carme Bernal i l'Isabel Montanyà. Mosca. M'agraden fems i cagarades, com a tu flams i ensaïmades. Miquel Desclot. El llop. Una nena molt bufona va trobar un llop i va dir: «Vols que juguem una estona, corrent tots dos pel camí?» I ell respon: «Què t'has pensat? No em faràs pas la punyeta. Vaig quedar prou escaldat fa temps amb la caputxeta». Enric la Reula. Pa amb xocolata. Un bon tros de xocolata i un bocí petit de pa són la solució més bona per berenar. El pa sempre allarga massa, la xocolata fa curt. I així el compte de la vella mai no surt. Però si no et surt el compte, tant se val que res no hi ha com el pa i la xocolata per berenar. Miquel Martí Pol. El següent poemari que us proposem és Mitjo Poemes, editat recentment per Calandraca, d'en Leire Bilbao, i és tot un recull de poemes d'animals. Us en proposem dos. Comencem amb El refredat del pop. El refredat del pop. El pop ha enxampat un bon refredat, normal, anava descalç i mig despullat pel mar. El seu esternut és negre i és brut. Salut! Vuit potes del pop patint per la tos i els mocs. I torna a tossir. I té tremolins. Atxim! I el poema... Pors. En té el ratolí del gat. El gat del gos. El gos del llop. El llop del sol. El sol de la lluna. I la lluna del ratolí. Ara... una molt, que ens agrada molt, que és Bona nit, poemes per a l'hora d'anar a dormir, d'en Salvador Comelles, editat per Publicacions de la Vall de Montserrat, i recentment ha editat el Bona nit, també el Bon dia i el Boníssim. Us els recomanem tots tres. Quan tornem a la normalitat, estan tots a la biblioteca. Comencem. Cançó de bressol del zoo. Ning, nang, a fer nones, elefant. Nang, ning, tanca els ulls, ornitorrinc. Ning, nang, a dormir, senyor caiman. Ning, nong, ronca fort, rinoceron. Ning, nang, don feliç, orangutan. I un de vampirs, de la pàgina... Tot fora. Vampir escanyolit, surt ja de sota el llit. No ho veus, home del sac, que a l'armari no hi caps? Prou soroll, esquelet, ves quin consell d'ossets. I tu, monstre, què hi fas de sota el matalàs? Fantasma, que ja et veig, te n'has d'anar a passeig. De moment, la veritat és que ja no, jo no n'he vist cap, però així, per si de cas, ja estan tots avisats. I per acabar... El llibre Sí, si les pomes tinguessin dents, d'en Milton i la Charlie Glaser, editat per Libros del Toro Rojo. És un joc de paraules. Si el peix miolés com un gat, no te'l posaries al plat. Si les pastanagues xerressin pels escosits, a la sopa tots serien crits. Si la pell de la zebra fos un pijama, pensaries que dorm tota la setmana. I acabem. Si la sabata fa pudor, tanca-la per precaució. Doncs aquesta ha sigut la nostra proposta de poesies. Esperem que us hagin agradat i sobretot gaudiu de la poesia i sobretot llegiu-la, llegiu-la en veu alta, que... agrada molt la pitxalla. Cuideu-vos molt i fins ben aviat.